Conta que contaràs la història de la dona i el cabàs. Ella omple que l'omplia tant de nit com de dia. Anava al mercat i comprava cols i pa, que eren pels nens i les mares que s'estaven amagades. Enfilava muntanyes i carenes, amb sandàlies de cintetes, i sota el braç duia mantes de llana per les nits de glaçada. Ella, com una empreta, s'esmunyia entre les golfes de les casetes, que de bon grat acollien les seves ofrenes. Que per ser la filla d'un militar, ningú mai li va assenyalar, fins que un bon dia les noies de Cal Sebastià se'n van adonar. Velles lletges i xerraires s'agruparen vora la font de l'aigua i començant a xiular. Ella és la noia que els porta cols i pa a les dones del cap rapat. Diuen boques sense amo que la noia se'n va anar abans que la trobessin a la masia de son germà. El pagès, que vivia en un poble, de mare era orfa. Pensant que sa germana estaria bé, el noi la va lliurar a un convent. 2 anys fa que la van fer santa i a la masia d'una rajola la seva estampeta tenen penjada. I són les dones que va salvar les que ara li resen tot abans de posar-se a sopar.